Molt bones, sistèmics. Anem a veure aquest quart vídeo dedicat al tir parabòlic. Aquesta vegada, el que us volem preguntar, el que us proposem, no és tant trobar un resultat, sinó què fem amb ell, ja que el que demanem és tenim aquest Minion que li vol fer la guitza al Minion robòtic i li vol llançar una pedra amb una velocitat de 18 metres segon i un angle de 45 graus. I el que volem saber és si impactarà o no, superarà el Minion o què passarà. Per tant, tenim prou dades per saber-ho, però al final haurem de fer una comparativa per poder donar resposta. Recordeu, donem-li el like, ens subscrivim al canal i anem a veure com ho fem. Molt bé, per resoldre aquest problema el que ens hem de plantejar és exactament què estem buscant. Fixem-nos que el que volem és enviar un objecte a 20 metres cap endavant, o sigui, el desplaçament de les X és 20 metres cap endavant. I al final el que volem saber és aquesta alçada que tindrem. Per tant, encara que sembli mentida perquè ens està donant les alçades, no és una incògnita, sinó que és una dada per comparar. I podríem trobar llavors justament i poder veure en quin valor està, si et dona l'impacte a l'edifici, dona impacte al Minion o supera, descreix la posició del nostre Minion robòtic. Llavors, com sempre, un cop tenim clar, el que jo buscaré serà aquesta posició quan la X sigui 20 metres, és escriure les nostres equacions dels moviments. Per una banda, la de la X ja la sabem com fer-la, això serà aquest 18 per cosinus de 45 per T, i després amb la de les Y serà aquest 30 més 18 per sinus de 45 per T menys 4,9 T al quadrat. Aquí l'únic que ens pot sorprendre, que el cosinus i el sinus de 45 donen el mateix, és que justament és un angle que li passa això, no començarem a fer trigonometria, mireu-vos els nostres vídeos, però que no us sorprengui, és l'únic angle que li passa. Un cop tenim això, doncs resolem i veiem que resoldre aquesta equació quan la X val 20 ens és molt senzill i això ens dona que el temps, un cop substituïm i tot, i aïllem la T, el 18 cosinus de 45 l'enviem dividint, ens dona que el temps serà de 1,57 segons. Un cop tenim aquest temps, anem a veure què passa amb la I, però la I, jo vaig a buscar la I final, torno a insistir en això, que ens pot sorprendre, però justament buscarem quina posició tenim quan estem amb aquest 1,57. I veiem, res, substituïm aquests 30 metres que llancem, més aquests 18 per sinus de 45 per 1,57 menys 4,9 per 1,57 al quadrat, la substitució de tota la vida, i veiem que ens dona una alçada de 37,9 metres. I ara la pregunta, el que hem de fer és què fem amb això? I això és el valor amb el que compararem, perquè el que ens està demanant aquest problema és què passa. Ens està fent una projecció cap al futur. Per tant, un cop veiem que tenim aquest 37,9 metres, comparem. I què veiem? Home, veiem que l'alçada per una banda tenim que supera els 37 metres, per tant, no donarà l'edifici, arribem més lluny, però, òbviament, no arribarem a aquests 38,8 el que es trobaria el Minion, perquè el Minion, recordem que està a 1,8 metres per sobre d'aquests 37. Per tant, el que farà és impactar, no sé, si a l'ull o a la boca o on sigui del Minion, i amb això veiem i podem arribar a la conclusió que es produeix un impacte sobre el nostre Minion robòtic. Bé, doncs, ja hem vist que per resoldre aquest problema el que hem de buscar és la I quan la X sigui de 20 metres. I això és la condició. Per tant, algú podria dir, home, Bernat, per què t'està donant les alçades finals? Perquè és un engany? No, perquè seran els valors el que haurem de comparar. I això ho hem de tenir clar en aquest tipus de problemes. La dificultat està en saber quines dades hem d'utilitzar. Un cop tenim clar això, escrivim les nostres equacions del moviment i anem a trobar i veiem que és un d'aquests problemes que es resol per fases. Amb la posició de les X trobo el temps, després trobo l'alçada que arribo amb aquest temps que he tingut per arribar a aquests 20 metres i veig que com està a 37,9 metres, això supera l'edifici, però no supera el Minion robòtic, per tant, tindrem un xoc i el nostre Minion robòtic l'enviarem a reparar. I recordeu, com diu el mestre, sempre hipotenusa,
Nunca catetos!